Al camp municipal d'Ascó, partit que obria la jornada, com sempre, o gairebé sempre, l'Ascó inaugurant la jornada el dissabte a la tarda. Sembla que aquest horari li va anar força bé al conjunt de Miqui Carrillo, i aquí teniu el primer gol que clava Sergi Moreno Pinya, per l'equip titular dels Canyars. Primer gol de Sergi Moreno, dels dos que va fer, tot seguit veurem el segon gol del davanter del Castelldefels, i que per tant suma 3 a la classificació general de golejadors d'aquest grup. Hem vist el primer gol al 24, al 37, indecisió entre Maxi i el porter Enric Puiggròs, i qui fica la cama és Fran Orellana, establint el segon gol del Castelldefels. És la segona victòria del Castelldefels aquesta temporada, a més, segona consecutiva. La setmana passada va guanyar a casa a la Fundació Esportiva Grama, i aquest meravellós parcial de 6 punts de 6 possibles ha omplert la moral del conjunt de Miqui Carrillo. Estem 0-2, minut 12 de la segona meitat, falta per veure el segon gol de Sergi Moreno, el que verificava el seu doblet, i aquí està, allargant la seva cama dreta, avançant-se un pèl. El porter Puiggròs, una cosa, que és que el mig gol és de Juanito, lateral dret, que li fa una centrada premium. Encara faltaven 33 minuts per acabar el partit, encara era possible el miracle per l'equip de Germán Inglés, i, home, ho va intentar. De fet, Adri Fernández, qui si no, amb aquest xut col·locadíssim i ple de tècnica, establia el primer gol del conjunt tarraconí. Aquest és el quart gol que marca Adri Fernández, el veterà davanter lleidatà, que té 35 anys d'edat, però que hi ha partits que sembla que tingui 22. Els Ospi Sant Andreu Ospi, acostumen a ser històricament partits trepidants. De fet, la cosa va començar molt aviat. Minut 4, només 4 minuts havien transcorregut de la primera meitat, indecisió a l'àrea andreuenca i penal que assenyala l'àrbitre del partit, el barceloní José Antonio Fernández Morillo. Cristian Gómez fins i tot li demana a l'àrbitre la expulsió del defensa, i el penal, evidentment, que el transforma José Canario. Minut 5 de la primera meitat, i Canario que dona els 3 punts a l'equip de Cristian García i es situa segon a la taula de golejadors. Ha estat aquesta una jornada de pocs gols. S'han marcat només 14, i d'aquests 14, 5 al camp de la Guineueta, partit que veurem resumit després. Aquest, per exemple, és un empat sense gols que van protagonitzar Granollers i Vilassar de Mar. La cosa no va donar per gaire més si no fos perquè Eric Pimentel no va poder aprofitar aquest llançament de pena màxima. De fet, l'heroi del partit va ser el porter Oriol Martí, del Granollers. I a Can Anglada, cada pilota, cada punt es cobra a un preu molt alt. Qui remata ara és Albert Orriols, al minut 13 de la segona meitat, i fa que el Figueres de Moisés Hurtado s'avanci al marcador. L'equip empordanès ha empatat els seus 2 últims partits i venia de guanyar tot un líder, el Girona B, a Riudarenes. Amb el 0-1 al marcador, tots sabíem que el Sant Cristóbal apretaria, i al final, lògicament, havia de ser Òscar Sierra l'autor del gol de l'empat del conjunt local. Si fa temps que no tasteu una pinya, no cal que la tasteu, la podeu veure el que és el conjunt d'Oliver Vallabriga després d'aconseguir aquest gol de l'empat. I ara som a Peralada. Compte amb els Sants de Tito Locio, que cada vegada ho fa millor. En tot cas, qui s'avança al marcador és l'equip local, que té en aquest home Joan Tomàs, el veterà Joan Tomàs, el gironí Joan Tomàs de 35 anys, un autèntic luxe. Minut 36 de partit, 1-0, i compte que empata els Sants. També a la primera meitat, minut 41, passada milimètrica de la Borde i gol de Nico. Un Sants que té un parcial de 8 punts de 12 possibles, el percentatge és important, mentre que el Peralada, que és segon, reuneix un parcial de 4 punts de 9 possibles. Acabarem aquest resum a Nou Barris, on l'equip de Luis Gallego va començar força bé, avançant-se a tot un Olot, amb aquest gol de Ferran aconseguit amb el cap. Minut 9 de la segona meitat, a la primera no van haver-hi gols, Guineueta 1, Olot 0. En tot cas, molt poquet li va durar l'alegria a l'equip local, perquè tan sols 3 minuts després va empatar l'Olot. Aquí està Sergi Arranz, que si es troba un escarbat o una síndria la fica dins, marcant el primer gol dels olotins. De fet, és la seva professió, golejador. Sergi Arranz, que faria un doblet, el qual veiem ara. Segon gol de Sergi Arranz, segon gol de l'Olot, i que fa que sumi el seu 6è gol en la classificació personal de golejadors d'aquesta categoria. Dels 6 gols marcats, un d'ells l'ha fet de penal el veterà davanter figuerenc. I a les acaballes del partit, 2 gols de l'Olot en tan sols 4 minuts, tots 2 de Kylian Villaverde. Aquest és el primer, de fet és el tercer de l'Olot, i tot seguit el segon, amb el qual ja suma 5 gols
a la classificació de golejadors i està tot just per darrere de Sergi Arranz. 1-4 per l'Olot, victòria en principi lògica, victòria del líder davant del Cué, del primer contra el 17è, i que deixa l'Olot com a conjunt màxim golejador del campionat amb un total de 21 dianes. Veiem ara més números.